més invertís en... No, ahí es que n'hi ha tants datos que jo no sé si Javi s'aclarirà. Sí, ah, bueno. Seguim pel programa, que arriba de 10 minuts tard. I, bueno, no volíem també acabar l'acte i que ens ajudeu no solo a aquesta reivindicació, sinó també en aquesta aposta per... De la recaudación de los tributos locales correspondientes al 2015, 1.557, Morella 742.909, de 13.860 euros año. 185 euros, de los cuales Diputación financia 5.911 euros. Al 70,41% del coste total del mismo, de la convocatoria de subvenciones económicas, ayuntamientos de la provincia de Castellón, ha pasado una inversión de 84.400 en conjunto con un gasto de 27.147. Dación de cuenta de los de la comarca de Morella, los municipios de mancomunidades o municipios de la provincia de Castellón que ostenten la correspondiente ejercicio 2014. Dación de cuenta del convenio con el ayuntamiento. Dación de cuenta de la aprobación de las bases reguladoras de la convocatoria. Mismo, dar cuenta de las diversas actuaciones concretas en la comarca. Gracias, secretario, por la lectura. Por favor, presente el detalle de gobierno. Hay unanimidad, señor presidente. Vam arrencar per part de la Confederació de l'Ebre un compromís d'una reserva d'una sèrie d'hectòmetres cúbics per a la comarca. Enteníem que és una cosa fonamental. Primer, per el que suposa de garantir un dret que fins ara no havia pogut ser recollit i que tot el món en certa desesperança veia com les aigües que caien sobre les nostres terres acaben anant-se'n a una desembocadura on hi ha uns excedents i nosaltres no hem sigut capaços de treure-li partit i tenim carències per a recursos tan bàsics com la ganaderia o les granges de la comarca. Enteníem que això era fonamental poder-lo ficar en marxa i per això vam treballar en la Confederació de l'Ebre. Avui ja tenim a disposició nostra i en breus fetges ficarem a disposició de tots els ajuntaments per a poder consultar un primer estudi d'un avantprojecte del que serien depòsits de regulació per als cauces de la Conca de l'Ebre dins de la comarca dels Ports, uns estudis d'emmagatzament d'aigua que poden permetre tindre una dotació d'hectòmetres cúbics suficient com per a que aquestes activitats ganaderes puguen tindre una vocació de pervivència i que puguen tindre uns recursos de cara a futur. Vam treballar en la hipòtesi del primer moment de la ubicació de tres grans depòsits en tota la comarca.